Hola, amics i amics de Compromís, de nou ací a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. La setmana passada vos comentava algunes de les línies generals dels punts més importants, la majoria d'ells de qüestions mediambientals, que anaven a tractar-se esta setmana a la sessió parlamentària que va acabar ahir a Estrasburg. I bé, com han quedat les coses? La veritat és que ens podem felicitar per algunes de les resolucions del Parlament. Per exemple, el Parlament ha sigut molt més ambiciós que no la Comissió i el Consell Europeu en quant al percentatge d'energia que ha de provenir de les fonts renovables i sostenibles en la Unió Europea. Ha marcat que a partir del 2030 un 35% d'aquesta energia ha de provenir d'aquestes fonts renovables. Els estats membres i la Comissió plantejaven el 27%. Per tant, el Parlament ha sigut més ambiciós. Ara caldrà negociar i veure com s'aplica això. Per això és una bona notícia. El Parlament Europeu també ha sigut molt contundent. En la Unió Europea no caben impostos al sol. Una declaració molt directa contra la política del senyor Rajoy, que ja sabeu que va aplicar aquest famós impost al sol a l'autoproducció d'energia solar. Una autèntica aberració que el Parlament ha denunciat d'una forma molt clara. L'autoproducció d'energia solar és absolutament beneficiosa i necessària si volem implicar la ciutadania en la producció d'aquestes energies renovables. Lamentablement, l'altre punt que estava pendent, que era la qüestió d'aclarir que els biocombustibles no poden provenir ni de plantacions de plantes que se fan per a alimentar la població, ni tampoc de boscos, no vam aconseguir aprovar-la. Ahir el Parlament no va tindre una majoria en aquest sentit, lamentablement. Però una altra qüestió positiva és que s'ha creat per fi una comissió d'investigació sobre el glifosat. Ja sabeu que el glifosat és un herbicida que s'utilitza molt, els nostres sembradors l'utilitzen molt, és el més utilitzat al País Valencià i que ha creat polèmica sobre la seva seguretat. Un informe de la OMS diu que pot ser cancerigen, mentre que les agències europees de seguretat alimentària diuen que no ho és. La qüestió és que enmig d'aquest debat van aparèixer els anomenats Monsanto Leaks, uns papers que proven que n'hi hagués intents d'influir per part de directius de Monsanto, que és l'empresa que va crear i patentar el glifosat, sobre les agències europees perquè digueren que no era perillós. Per tant, benvinguda a esta comissió d'investigació. El que volem és protegir els consumidors i els agricultors que estan en primera línia utilitzant aquest producte. I per tant, volem aplicar el principi de precaució de la Unió Europea. Si n'hi ha algun dubte que pugui ser perillós, en aquest moment s'ha d'eliminar el seu ús a la Unió Europea. I finalment, Catalunya se torna a colar en el debat europeu. El relat que Rajoy va contar als seus socis, Rajoy és el representant d'un dels socis d'aquest club, que és la Unió Europea. El relat que hi va contar a la resta de membres, tranquils, aplicaré el 155, forçaré unes eleccions i tot canviarà i quedarà sota control, ha resultat, òbviament, fals. Per això, el primer ministre d'Irlanda va respondre d'una forma molt clara a les preguntes sobre la situació a Catalunya i sobre la violació de drets fonamentals. Va dir que el govern espanyol, el govern de Rajoy, està obligat a dialogar si vol eixir del problema i si vol realment dur endavant una solució pactada i una solució efectiva que respecti l'estat de dret. El relat de Rajoy no ha convençut, és evident que hi ha malestar en la Unió Europea per allò que va dir i que va resultar totalment fals, i a poquet, d'una forma molt suau, perquè recordeu, la Unió Europea és un club d'estats i els estats són els membres i difícilment s'anirà contra el govern d'un estat. Però primer ho va fer Bèlgica, ara ho fa Irlanda, a poc els socis li van demanar al senyor Rajoy que deixe de dir mentides, que respecte la llei, que respecte l'estat de dret i que solucione el problema que ell mateix ha creat.